M'han presentat molt bé. Jo el que volia fer-vos així una idea és que realment jo sóc una investigadora multidisciplinar. Vaig començant estudiant filosofia, després vaig treure'm la carrera d'arqueologia, vaig acabar especialitzant-me en biologia i em vaig doctorar en medicina. Vale? Llavors, tinc una visió com una mica àmplia i estudiem una línia ara que és una mica estranya, que és el canell, que quan tu veus aquest títol dius com pot ser que hi hagi gent que estudia aquestes coses tan estranyes i tan específiques? Però realment, una de les preguntes que a nosaltres ens feien molt és per què sempre que parlem de l'evolució humana pensem en les cames i en el bipedisme? Perquè si vosaltres penseu en vosaltres mateixos, crida molt l'atenció la de gestos que fem. Al final les mans les utilitzem per agafar coses, per fer utilitat d'objectes. Per què mai s'estudia això? Doncs quan jo em vaig incorporar a aquest equip, estaven estudiant la musculatura des d'una visió bastant evolutiva, específicament els primats, perquè el primer que vull que veieu és que nosaltres som un primat, però primat, primat. Fixeu-vos aquest mico tan petitó que està allà assenyalat amb la línia verda, que és de la nostra família. Llavors, això, quan ho veus, la primera vegada et crida l'atenció, perquè penses, com aquesta rata tan estranya es pot semblar a mi d'alguna de les maneres. Però realment és que totes les espècies estan molt relacionades a nivell genètic. Llavors, nosaltres, una de les obsessions que teníem, com bon segle XXI, és estudiar la genètica. I clar, quina espècie és la que sembla més a nosaltres genèticament? Doncs el ximpanzé. És aquest mico que està més a prop, que és petitó. Però clar, tu el veus, i jo recordo quan jo ja era petita que escoltava les xerrades que deien compartim el 98% dels gens amb el ximpanzé. I jo deia, no, a veure, jo amb això no m'assemblo. És a dir, com puc compartir tantíssim i realment ser tan diferent? I un dia recordo que vam tenir un professor que deia, vosaltres sabeu aquest 2% quants milions de variació són? Són una amb 66 milions de variacions. És a dir, són moltíssimes tenint en compte que hi ha gens específics que generen un fenotip concret, com per exemple la condroplàsia, l'enanisme, quan veieu gent vegeta, a vegades solament ha mutat un gen i ha canviat tot això. Llavors nosaltres vam començar a dir, bueno, doncs si volem estudiar l'extremitat superior, ho tenim que intentar fer des de les espècies que són més properes. Vam començar amb el ximpanzé, però després vam començar com a allunyar-nos una mica més amb el goril·la, amb l'orangutan, els primats típics que són de la nostra família hominoidea. Per què vam decidir fer això? Perquè si vosaltres estudieu qualsevol espècie animal, hi ha una cosa amb els primats que és molt interessant, i és que tenen formes de locomoció molt diverses entre ells. I això, si ho penseu en altres espècies, jo que sé, els gossos, no? Pràcticament tots els gossos, per no dir tots, són quadrúpedes. És a dir, comparteixen una locomoció que és la mateixa, però els primats hi ha alguns que estan en els arbres, altres que van a quatre potes, altres que es pengen d'un braç, altres que es balancegen. Llavors, la nostra pregunta era, i tot això tindrà relació amb l'anatomia? Podrem veure si la locomoció guarda alguna relació directa amb com és el nostre braç i com és la nostra forma de funcionar? Perquè sí que sabíem que amb les cames passava, que amb el bipedisme, realment, quan tu t'aixeques i et poses de peu, hi ha una adaptació a tot el cos, que potser vosaltres no ho heu pensat mai o no ho sabeu, però si us fixeu, quan us poseu de peu i esteu bípedes, clar, on està la vostra panxa? La teniu recol·locada sobre la pelvis. Si penseu en qualsevol animal, tipus un cavall, per exemple, les panxes pengen, perquè els quadrúpedes tenen tot el sistema digestiu cap a baix, perquè no se li ha modificat. Llavors, clar, nosaltres ja sabíem que teníem moltes modificacions a el que era l'aparell digestiu, la pelvis pel part, tot el que són les cames per intentar desplaçar-nos, la musculatura dels glutis, però no sabíem realment què passava amb el canell. Clar, que és el primer que a nosaltres com a investigadors ens crida molt l'atenció, que la imatge que tenim evolutiva és com una mica aquesta, tu t'imagines un mico que va passant per fases i arriba a ser una espècie d'home, però jo quan, com a arqueòloga, quan començava a estudiar, jo me'n recordo que això era un drama absolut, que deies, si és que no som una evolució lineal, som una cosa raríssima, som una espècie de xarxa on surten coses i cada cop que surt un fòssil els volem suïcidar, els arqueòlegs, perquè és com, otra vez no, la història se repite. Banyoles, per exemple, sou experts, eh? Amb la mandíbula Banyoles que ha donat toms i toms i toms i l'han començat a dir que si és una espècie que si és l'altra, que si ja sembla que és més sapiens. Clar, tot això és tornar a reformular la història cada cop que un fòssil, diguem, el trobem. Clar, què ens passa? Que realment, quan ens fem preguntes profundes sobre l'evolució, la resposta a vegades és, entenem alguna cosa? O no entenem res, perquè jo a vegades tinc la sensació de que entenem molt poques coses. Per això la nostra línia sempre està molt obsessionada en sempre tenir la genètica al costat. Fem bastant anàlisis també de proteïnes, de miosines, que són estructures específiques del múscul per entendre una mica com funcionem.
Que és el que a mi m'agradava moltíssim, que quan començaves a comparar espècies, i aquestes són llunyaníssimes, si us fixeu, els ossos són els mateixos. Al final, tu veus l'humà, veus el gat, veus la balena, veus el ratpenat, i aquest os d'aquí, el que està de color claret, l'húmer, fixeu-vos que és el mateix os, però que li ha canviat la forma. Llavors, clar, la meva pregunta era, ui, si li canvia la forma, li canvia la funció. Ara sabem que sí, que sempre que tu estàs modificant una forma, la funció que està fent és diferent. Clar, fixeu-vos, per exemple, el ratpenat, que és que les mans les té pràcticament, no direm idèntiques, però molt semblant a la nostra, però superllargues. És com que les falanges se li han fet infinites. La balena, més del mateix. Doncs el que a nosaltres ens interessava era estudiar el que era l'extremitat sencera. Realment, per exemple, el meu cap de recerca, quan jo vaig començar a estudiar amb ell, està obsessionat amb el que era l'espatlla. Perquè ell deia, és que els ximpanzés no tenen síndrome subacromial, que és un tipus de síndrome que tenen molt les dones. Quan tu comences a fer gran i fas aquests moviments de pujar el braç, et dona com dolor. I ell deia, per què aquesta espècie no té i nosaltres sí que tenim, no? Però a mi el que em va passar quan vaig començar a estudiar va ser que l'avantbraç i el canell em van semblar molt estranys. I molt estranys, per això us poso aquesta foto, és perquè veieu que les zones que són de color vermell i de color blau, això són van els músculs. Les zones que són blaves és on el múscul es fica i tira, i la zona que és vermella és, diguem, on s'enganxa. Clar, quan tu veus la mà, fixeu-vos que els dits de la mà són tots blaus, per davant i per darrere. És a dir, que és una estructura que tu estàs tirant. I això, perquè ho veieu això una mica, em saltaré això, perquè ho veieu ràpid, és l'única topografia de tot el nostre cos que tens músculs per davant, per darrere, pels costats, però si us fixeu, el que tendons. Clar, llavors la meva pregunta era, com pot ser que una estructura que tingui tanta mobilitat i que utilitzem tant no tingui músculs, no estigui coberta per músculs, sinó que tingui simplement unes tires que estan per davant i per darrere, que unes generen el moviment, que són aquestes, i altres generen la restricció. Però és que si us fixeu a la part de sota, tot el que és aquí, tot això és que no hi ha res de color vermell, tot són les cordes. Llavors, clar, jo em vaig donar compte que el canell era una estructura molt, molt, molt estranya. Aquí la teniu, eh? La radiocarpiana, es diu. Per què? Perquè quan comences a veure l'avantbraç, que tenim un os aquí a dalt, dos aquí, després els del canell, si us fixeu, quan tu li expliques als alumnes, et diuen, ala, són com dos triangles al revés. I jo quan diuen això, dic, on veus tu dos triangles al revés? A mi em costa molt veure això. I et diuen, sí, si tu mires aquest d'aquí, que és el radi, si et fixes, això és petitó, com si fos una punta, i això s'enxampla com si fos un triangle. I aquí és justament el contrari. Això és més ample i això d'aquí és més estret. Clar, és curiós perquè és la forma en la que ells entenen com roten. Quan tu veus això, el que és molt interessant de l'avantbraç és que el cúbit, que seria aquest d'aquí dalt, és el que se'ns enganxa amb el colze. És a dir, un sol os s'està enganxant. L'altre està al costat, però el que fa és saltar sobre seu, passar per sobre, per fer aquest moviment, la pronosupinació, però realment tota l'articulació depèn d'un sol os. I en el canell passa el mateix, que és l'altre os, l'altre gran, el que articula amb els ossets aquests petitons, que són els carps de la mà. Llavors, clar, jo pensava, bueno, aquí al colze no em sembla estrany, perquè tens molts músculs que et protegeixen, llavors si tu fas moviment no passa res, però el canell, si no tinc músculs, què passa si tinc una lesió? Perquè solament tinc un os, que és aquest, agafant tota la meva mà, i quatre, bueno, i cinc cordes per davant, cinc cordes per darrere i els accessoris. Llavors, per això nosaltres vam començar a estudiar aquest tipus d'articulació, perquè realment era única. Quina va ser la nostra sorpresa? Que realment els estudis musculars no eren masses, però els lligaments, això són els lligaments, que són estructures molt profundes, són els grans desconeguts. Jo em recordo que, clar, jo que venia del món de l'arqueologia, després de la biologia, quan vam començar a estudiar la proporció entre la musculatura i els lligaments, jo veia tot això i deia, això és una massa. I jo què vaig fer? Doncs anar a parlar amb els cirurgians i dir-li, bueno, vosaltres quan feu operacions, què talleu? I em miren així, em diuen, com que què tallem? I jo, què, per on talleu? I em diuen, bueno, ¿dónde pillo? I jo, no, a veure, i el meu cap era, com a dónde pilles? I jo, no, però no hi ha una tàctica, sí, hi havia abordatge, doncs depenent de com vegi jo a la persona l'articulació, entro per aquí o entro per allà. I jo deia, i això no canvia. És a dir, si tu talles el número 2 o talles el número 1, l'estabilitat dels ossos del canell, tu vols dir que és la mateixa? No es mou diferent? I em mira això i em diu,
Bueno, podria ser. I jo, com que podria ser? És a dir, jo vull respostes, a mi no em diguis podria ser. I em diu, bueno, busca literatura científica. Que em poso a buscar literatura científica i veig que hi ha cirurgians que tallen per davant, cirurgians per darrere, cirurgians per al costat, però que no hi ha un patró comú. I al mateix moment jo començo a investigar i coneixo un investigador que s'estava fent en Canadà la mateixa pregunta que jo. I em diu, doncs faré un experimental i el que faré serà tallar els lligaments i a veure què passa. Tallaré un i estudiarà el desplaçament. Tallaré un altre i estudiarà el desplaçament. I jo li vaig dir, bueno, doncs jo en paral·lel el que faré serà estudiar primats i mirarem a veure com tenen els micos els lligaments per veure si així, a nivell mecànic, entenem alguna cosa. Què van veure, tant el cirurgià com jo, que realment l'ésser humà, el lligament número 1 és l'important. Si aquest el talles, perds l'estabilitat del canell sencer. Si la resta es va estallant, no passa res sempre que l'1 estigui estable. Clar, això ja ha canviat una mica la forma d'abordar dels cirurgians, perquè quan tu li expliques això i es va publicar l'article d'aquest noi del company de Canadà, automàticament ja les cirurgies doncs, del túnel carpià més profundes, que tenen afectacions, ha canviat la forma de tallar. Però ha canviat la forma de tallar i ha canviat la nostra forma d'entendre l'extremitat, perquè jo veia això i veia un primat i em donava compte de que hi havia una inversió. I això és molt curiós perquè els humans hem fet la part d'aquí davant molt dura a nivell de lligaments i la part d'aquí darrere molt blandeta a nivell de lligaments, però la musculatura l'hem invertit. Tenim molt més músculs aquí i aquí tenim menys. És a dir, és una compensació. Clar, jo què vaig comprendre aquí? Que realment quan jo era arqueòloga i estudiava l'evolució humana, jo pensava, com és l'os? Perquè ara veureu que quan canvia l'os canvien moltes coses a nivell evolutiu. Però aquí vam entendre que no era l'os, era l'os, els lligaments i els músculs, perquè els tres guarden relació. I això fa que sigui molt complexa perquè ara, quan estudiem l'evolució humana, tenim que intentar pensar com seria el múscul i el lligament, i ja no es conserva. I això ens porta als estudis de les zones que abans heu vist vosaltres de colors, de les insercions musculars. Clar, aquí la meva pregunta era, com podem saber com s'utilitzava abans la mà a temps antic? Perquè tu pots intentar veure, bueno, si tenia les falanges d'una manera, potser agafaven d'una altra manera. Són preguntes. Què està començant a passar ara? Que són estudis bastant novedosos. Això, que ja s'està començant a estudiar com tenia que ser la teva mà per agafar cert tipus d'eina. I això és molt interessant perquè ho podem fer en l'actualitat amb experimental. Si tu fas talla lítica, per exemple, les primeres pedres, que són les més grolleres, si tu les agafes i es poses aquest tipus de guant negre, que el que fan és calcular la força que tu estàs fent, et dona una imatge que és el que veieu abans. I et diuen, ojo, que si tu estàs fent aquest tipus d'eina i l'estàs agafant d'aquesta manera, el que tu estàs fomentant és la falange del mig perquè estàs fent més força aquí. Però si agafes una altra i l'agafes amb altra aplicació, el que estàs fent és més força amb els dits. Clar, què vam veure aquí? Que era molt interessant perquè la indústria lítica, després ho veureu, sempre ha estat relacionada amb la cognició, amb el cervell, perquè ens servia, quan tu trobaves una pedra, tu deies, bueno, les que són d'X forma és que són més avançades i altres menys avançades. I això guarda relació amb el nivell d'intel·ligència, per dir-ho així, grollerament. Ara el que hem vist és que no és tan senzill, sinó que necessites unes modificacions cerebrals que després veureu, però també de la mà, perquè necessites una força, necessites un os, necessites una estructura que estigui adaptada al que tu estàs fent en moviment. Tu pots tenir ben feta l'anatomia, però no tenir la força perquè la musculatura no la tens. I ara, aquests últims anys, estan sortint molts, molts estudis en relació a això. Per exemple, aquí amb els agafaments, doncs, miren quins músculs tenim els humans més desenvolupats per fer aquest tipus d'accions, que són interessants. Aquí és un exemple perquè ho veieu. La mà humana, que és la de la dreta, si us fixeu, tenim com dos compartiments, que són aquestes dues eminències musculars, i al mig hi ha una aponeurosis. Que això, si algun dels vostres familiars algun cop fa una malaltia que es diu dupuytren, veureu que això s'agafa pel mig. Aquesta eminència, si li dones cops, fa com una malla i es retreu. Doncs això és una cosa que hem vist que és típica nostra, que és dels humans. La resta d'espècies, aquí, per exemple, veieu un bonobo, que és un tipus de ximpanzé, té com un bloc i té com un altre, però realment pel mig té els altres músculs, no els té estrictament separats perquè no va a buscar el moviment d'oposició. Per què és important això per nosaltres? Perquè el que hem descobert és que la mà humana està adaptada a les pinces, que això és una cosa que ho heu escoltat moltes vegades, al fer les pinces específiques, però és que no ens imaginem el nivell concret de pinces. És a dir, pràcticament cada part de la mà està adaptada a un tipus de pedra concreta que utilitzaven. Per exemple, aquesta li encanta als cirurgians
perquè és un moviment que quan la gent té fractures de falanges és molt difícil recuperar aquest moviment, perquè implica una coordinació molt bona en totes les estructures, implica també uns angles de flexió com molt perfectes. Això és el mateix. Fixeu-vos que aquest tipus de pedra agafada així, aquestes pinces, implica que els dits es tenen que mirar entre ells i que estem fent unes flexions molt concretes. Clar, si mireu el de sota, són les mans dels primats, hominoïdeus, de la nostra família. Aquest tipus de pinça no la poden fer els altres. I clar, abans dèiem, bueno, és evident, no? Perquè el polze el tenen molt petitó, llavors no poden arribar a fer aquest moviment. Però és que encara que el polze el tinguessin una mica més llarg, ja no és un problema solament del polze, sinó de la precisió de la flexió de tots els altres dits. Llavors, és molt concret. El mateix amb això, el que es diu l'agarre de potència, que això, per exemple, els ximpanzés, si algun cop els veieu al zoològic o en llibertat, sí que agafen moltes vegades pals així, com per donar-se cops. Però aquí la matització és el mateix, és el polze oposable. Que si veieu, està com agafant el pal, perquè és el que et fa que tu el fixis. Si algun cop teniu l'oportunitat de que un ximpanzé us doni un pal, veureu que no té la força que tens tu quan el seu braç és així. És a dir, que el normal és que si ell t'acaricia et decapiti. Però si et dona amb un pal no et fa mal. I és molt curiós i és perquè no té aquest tipus de l'agafament. Fixeu-vos que aquest article és una revista de cirurgians, eh? Que últimament els cirurgians estan que els interessen molt aquests temes, però ens diuen, per què estudien això? Perquè estan entenent que malalties com la rizartrosis, que moltes dones tindreu rizartrosis i no les teniu ja, és per l'evolució humana. És perquè el nostre polze està adaptat a fer aquest moviment, a fer l'oposició, i per això el que hem generat és una inestabilitat d'aquesta estructura d'aquí. Llavors, en quan tu fas la pinça, xac, el trapezi aquí fa mal, eh? Als nois també li passa, però les dones és exageradíssim. Això és el preu a pagar per l'evolució que hem tingut, per exemple, de la mà, que especialment és el canell. Clar, a mi què em va semblar superestrany, que és el que em va obrir moltes preguntes, que jo deia, bueno, jo aniré a observar ximpanzés a veure com fan les pinces. I jo estava en el zoològic de Barcelona i jo deia, vamos a ver, si fan moltes pinces semblants. És a dir, sembla que el moviment no és amb tanta precisió, però hi ha algunes concretes que no les fan. I jo mirava la seva musculatura i deia, però què passa? Per què no les fan? Si poden fer-les. És a dir, hi ha estructures que no tenen, però altres que les poden fer. I van començar a sortir articles dels gustos de la lateralitat, no? De si realment els, diguem, els humans som dretans o esquerrans per un motiu que pot ser educacional i algun neurològic. Actualment sabem que, per exemple, els trastorns del desenvolupament, quan són molt petits, ja tenen una preferència per l'esquerra, que això és una cosa que heu de tenir sempre en consideració, que una persona esquerrana, doncs, és esquerrana des de que neix i no és tan estrany, però normalment, quan tu ets esquerrà, la teva lateralitat comença a partir dels 3 anys, que és com quan l'extremitat ja es defineix, no? Què passa? Que hi ha bebès que neixen esquerrans. I si un bebè neix esquerran i quan neix esquerra és que solament utilitza l'esquerra, és que té un trastorn del neurodesenvolupament, per exemple, autisme. Ara és molt típic veure els autistes des de petitons esquerrans. És com una predilecció molt exagerada. La meva filla, per exemple, que és sindròmica, que té una malaltia minoritària, jo recordo perfectament que ella, des de que va néixer, ja estava així. Jo deia, buf, el cervell, ja està superenfocat. Per què és molt important això? Perquè la relació entre la mà i el cervell, després ho veurem, ens està obrint noves vies. I tot és a partir de l'observació dels ximpanzés, eh? Què hem vist amb ells? Que tenen preferències, que hi ha accions que fan amb la dreta, que hi ha accions que fan amb l'esquerra, i que si tu intentes fer investigació observacional amb ells, tens ganes de morir-te. Perquè jo realment estava així i deia, vale, estàs diestro, ja està, apuntava. Fa la pinça amb la dreta, agafa no sé què amb la dreta, ara menja amb la dreta, i després 3 hores amb l'esquerra. I tu deies, no, si este era diestro, ¿por qué hace esto? Realment són com molt ambidiestros, és molt divertit. Però els articles ja comencen a dir que hi ha com accions, que és com que ells saben que el pal s'agafa amb una mà, que el menjar s'agafa amb l'altra, és com que està, diguem, compartimentat el seu cervell per les accions, cosa que nosaltres no ho fem. Què ens va passar amb aquest estudi i observar-lo nosaltres? Que aquí la meva pregunta era, uf, si els ximpanzés estan fent coses específiques d'una forma, però la podrien fer d'una altra, potser ja no és l'aparell locomotor. Perquè si jo tinc una mà i jo puc agafar això, per què no l'agafo mai? Si la meva mà em permet agafar-lo. I aquí van començar les meves preguntes de, serà el cervell? Perquè al final el cervell d'un ximpanzé és una cosa que és molt petita, no és igual que a nosaltres.
i es va obrir com una línia paral·lela que ara estem intentant explorar, és una mica complexa, però perquè ho veieu aquí vosaltres, aquesta és una taula del Ruiz Diogo, que és un amic nostre que és investigador també de comparada, però aquest estudia fins rèptils, i bàsicament el que fa aquí és que veieu una taula dels músculs que compartim amb els primats. Què és el més important o el que crida més atenció? Que el múscul que ens permet fer aquest moviment d'oposició solament el tenim nosaltres i el mico aquell tan petitó que estava penjat per arbre, que és l'ilobates. La resta de primats no ho tenen. Llavors, clar, aquí jo ja tenia una resposta a, vale, la part funcional no la pot fer el ximpanzé d'oposició. Sí, les altres. Hi ha més músculs, eh? Què van veure també? Que es modificava el canell, que és una cosa esperable. Clar, quan vam començar a estudiar els ossos del canell, tot això són ossos del canell, fixeu-vos que aquests són humans i aquests d'aquí són els del ximpanzé. I el primer que a mi em cridava l'atenció és que quan tu vas a classes d'anatomia amb tots els superespecialistes, diguem-lo, de tots els països, et diuen el canell té que tenir una estructura tipus rígida. Són com dos muntanyes, com una filera a dalt i una filera a sota, que tenen que estar encaixades perfecte, perquè tu necessites molta força diguem, d'unió entre ells. Clar, jo quan vaig veure el ximpanzé, vaig veure que estaven oberts, vaig dir, tot mal. Per què? Si això tindria que estar agafat. És a dir, si suposadament el canell ha d'estar molt, molt lluny perquè jo tingui molta mobilitat i que sigui això molt precís, per què aquesta espècie té els ossos separats? Què vam començar a veure? Que els ossos del canell també es correlacionen amb la locomoció. Que si vosaltres us penseu, no solament s'ha modificat la mà, que aquí la ximpanzé es veu molt clar, que té com la part palmar més gran, el dit més petit, el que suposa, els trifaràngics, que són aquests, també els té com una mica més allargats, però el que és molt interessant, això ho veurem després perquè ho veieu, és això, que si ho penseu, la forma en la que camina cada primat ha fet que tingui que adaptar la seva extremitat. Aquest és el ximpanzé, que aquí està posat a dos potes de tipus bípede perquè fan bipedisme, però el que és interessant d'aquesta espècie, igual que d'aquesta, és que com caminen així moltes vegades amb aquesta quadrupèdia en aquell walking que piquen tot el pes a les falanges, clar, el canell s'ha tingut que modificar. Perquè tu imagina't si estiguessis tot el dia caminant sobre quatre potes. Realment, el primer que et passa és que això és inestable. El canell se't podria trencar. Ells el que han tingut que fer és canviar la unió entre el canell perquè quan estan a quatre potes això se li aguanti. Clar, aquest és un canvi que ja és molt interessant perquè ens donen moltes pistes. Ja ens diu que totes les estructures de les mans tindran que canviar i aquí ja la nostra pregunta és més per l'especialització. Què hem vist realment que és únic als primats? I això crida molt l'atenció. És dins del canell aquesta estructura tan rara. El menisco, que això segur que algun cop ho escoltareu, però tu tens aquest os que és el radi, aquest os que és el cúbit, aquí tens el canell, i si us fixeu en espècies que són molt llunyanes a nivell de primat, tenen això. L'os cúbit, que seria aquest d'aquí nostre, fa un piquito. I quan fa un piquito s'enganxa als carps. Clar, si ho enganxo al carp, el que estic fent és molta estabilitat, perquè jo després quan camino en quadrupèdia això estic enganxat, però en l'humà, i el que ens passa també, per exemple, en el ximpanzé, que ja també ho té, però una mica diferent, és que això s'aixeca i tenim un forat. Llavors, aquest os amb aquest os no toca. Té un menisc com els dels genolls, igual aquí dins. Bueno, no és exactament igual, però és la mateixa idea. Clar, això sembla una tonteria, però jo quan ho vaig veure vaig pensar, per això ho fem així. Clar, si tu tinguessis la punta dins, no podries fer el moviment per girar la mà, la tindries encallada. Però nosaltres, gràcies a aquest canvi, hem pogut fer el moviment del canell cap a la desviació cubital, que és aquest moviment, que si ho penseu, és molt important en el nostre dia a dia. Jo quan faig experiments amb els nens, sempre els dic, ens embenarem els braços molt rígidament i ara estarem així 3 hores al col·le a veure què passa. I tots et diuen, joder, no puc anar al bany, és que no puc fer res, intento agafar l'aixeta i em costa girar-la. És a dir, és molt limitant. Clar, no ho pensem al dia a dia, però realment aquesta foto que us ha passat aquí de les pinces, que jo recordo el primer cop que vaig veure els cirurgians operar que tenien fotos d'aquestes per tots els llocs, era que obsessió, amb les mans obrint coses, ja deien, és que això és funció. Jo necessito fer aquestes pinces totes perquè la meva mà estigui sana. I de fet, si algú es trenca algun cop algun os del canell, el que li fan és passar un test que es diu DASH, que el primer que et pregunta és, pots obrir un pot? I tu penses, què pregunta és aquesta? Per què m'estàs preguntant si puc obrir un pot? Clar, és que aquest moviment és útil per tot, realment. I és molt, molt, molt únic nostre. Llavors,
Totes aquestes pinces teniu que pensar que són pràcticament úniques de l'espècie humana, algunes les poden fer semblants a ximpanzé però adaptades, i això es deu a dos grans canvis. Un, això que ja heu vist, ui, que es va, que és aquesta estructura, el fibrocartílag triangular, que és aquest menisco que tenim entre el cúbit i els carps, que aquí es veu bastant bé, i després això, que aquí està fent, està com molt zoom, molt gran, però és la trapezio metacarpiana, que és l'estructura que ens dona la rizartrosis, ¿vale? Que és això d'aquí. Doncs aquí teniu el trapezi i aquí teniu el meta, que és l'altre os, és com el llarg i el curtet, i aquesta articulació que és perfecta i encaixa és única nostra. I això és molt interessant. Nostra, i els ximpanzés també la comparteixen, però tenen altres modificacions pel que fa a la musculatura. Per què això és tan únic? Perquè gràcies a aquest petit canvi i a aquest petit canvi, tots els moviments del meu dit els puc fer. Vosaltres ho sabeu, quan tu comences a degenerar això, es perd molta precisió i és bastant limitant. Tot això, què sabem? Que és per la indústria lítica. És a dir, que tu l'has anat desenvolupant a la mateixa vegada que s'ha anat desenvolupant la indústria. Clar, llavors aquí, jo sempre havia assumit, vale, ho sabem, tu vas evolucionant, el cervell va creixent, les espècies van canviant i com tens unes xarxes cerebrals més complexes, bueno, talles més complexa. Però un dia vaig veure, em vaig fixar en un nen autista i vaig veure que estaven fent un taller a Tafuerca i no podia tallar. I jo el vaig mirar i vaig pensar, per què no talla? Sí, l'anatomia és la mateixa. O sigui, tindria que poder fer el mateix que la resta de nens. I era un nen ordenat, tal, però la motricitat la tenia diferent. I clar, vaig dir, bueno, començaré a mirar estudis, a veure si trobem alguna cosa d'això. Què vam trobar? Que realment per tu tenir que fer això no solament és la precisió tècnica, sinó és l'ordre que el teu cervell està enviant a la teva mà. És a dir, que encara que tu l'anatomia la tinguis perfecta, com el cervell no es connecti amb la motricitat muscular, tu no pots fer això. Per això, si us fixeu, els típics nens de l'escola que tenen dislèxia, moltes vegades els professors et diuen, ai, és que la cal·ligrafia és horrible, és una lletra molt lletja. Bueno, és que la seva ordre cerebral a la seva mà li està donant diferent a una persona que té una motricitat perfecta. Això canvia. Clar, després, abans del cervell, la pregunta seria, que sempre m'ho diu tothom, bueno, los monos, ¿por qué no se adapta? És a dir, per què nosaltres som tan intel·ligents i els primats no? I si ho penseu, la meva pregunta era, segur que no estan adaptats? Segur que aquests no s'han especialitzat en els seus climes? I quan vam, diguem, obrir el ventall a tots els primats i vam començar a estudiar-los, què vam veure? Que, per exemple, més adaptat que això, que l'ilobates no hi ha cap cos en el món. Perquè té tot el cos sencer adaptat a fer uns salts de pes que tu no podries. Jo sempre faig broma amb els que fan escalada i sempre et diuen, tengo que escalar com un ximpanzé. I és com, no, tens que escalar com això. Perquè això fa així amb la mà i ja s'ha pujat. I el que més li dona igual, vola. Pot intentar saltar 10 metres d'arbre a arbre i sembla que fa fases aèries de vuelo descrites. És superinteressant. Clar, què vam veure nosaltres? Que la idea de l'humà és errònia. Nosaltres pensem que hem evolucionat perquè som els que hem dominat el món, per dir-ho d'alguna manera, però realment tots els primats s'han hiperespecialitzat en el seu àmbit. Llavors, el goril·la, no hi ha cap espècie millor adaptada que el goril·la per al clima on viu el goril·la, per lo que té el goril·la a l'abast i per, diguem, tot l'entorn del goril·la. Què és lo interessant? La seva capacitat de modificació. Jo recordo que una de les línies que vam començar va ser són igual la llibertat que el zoo, aquests animals, i vam anar a estudiar-los al zoo. Clar, i a mi em crida molt l'atenció perquè el goril·la, quan tu el veus en zoològic, és arbori, està tota l'estona a sobre dels arbres del zoològic que són artificials, no són de veritat. I jo mirava la literatura i deia, que tothom diu que aquest és quadrúpede, perquè és quadrúpede, està tot el dia als arbres. Clar, què vam veure? Que realment, quan tu coneixes investigadors que els va perseguir pel seu hàbit natural, el que et diuen és, no, no, si arbòreo és, el que passa és que es cau dels arbres perquè pesa molt. Llavors, què passa? Que això també és el que ens passa a nosaltres. És una espècie que s'ha adaptat tant a l'ambient que com sap que els arbres no aguantaran el seu pes, ja s'ha quedat de quadrupèdia, ja va pel terra. Però quan tu el fiques a un zoo i té, doncs, ciment, puja a l'arbre, perquè és el que ell voldria fer. El mateix passa amb els cautius, els ximpanzés, aquí ho sabem, teniu aquí al costat de Girona, a Riudellots de la Selva, la Fundació Mona, que la meitat d'aquests ximpanzés estaven a casa, es fumaven, li feien de tot, o sigui, són rescatats. I realment,
Jo recordo algun que m'ensenyava les fotos i deies, si és que fuma com un humà, és a dir, s'ha adaptat inclús als gestos de fumar. Llavors, és el nivell d'adaptació que tenen ells al seu ambient. Per això quan ens diuen allò de, que no estan especialitzats, a mi em sorprèn bastant perquè realment és una especialització bestial a les grans realitats. Els orangutans, hi ha molts vídeos que són molt divertits, però teniu que veure com s'adapten per menjar i per ficar-se 800 coses, una a la boca, una altra a la mà, una altra al peu. Quan tenen gana, fan de tot, a nivell de repertori. Però què passa? Que la pregunta per mi seguia sent, bueno, i el cervell? I al començament de l'evolució, el que vam començar a estudiar els investigadors, perquè som així de bàsics, era el tamany. Era, bueno, ja està, si el cervell de l'humà és més gran, serà que és més llest. I aquí van començar índexs de corrupció. I ens van dir, bueno, tampoc és això. És el cervell i el tamany en proporció al cos. És a dir, si un elefant és molt gran, tenim que veure el cervell en proporció al cos global. Vale. Llavors, aquí dèiem, l'humà és dels pocs que té el cervell molt gran pel tamany global. I això ens pensaven que era un marcador d'intel·ligència. Però després van començar a venir els neuròlegs i van dir, ui, i esto de los giros, és a dir, aquestes formes tan estranyes que tenim aquí, perquè realment hi ha espècies que tenen com molt poques formes, com aquesta, que és com molt llis, el ximpanzé, bueno, sembla que té més, però aquest o aquesta té com molta compensació. I clar, que vam començar a entendre que això, aquest sistema de girs i surcs, el que fa és compactar el cervell i fer que sigui més volum connectat en un lloc més petit. Això va ser com durant molts anys la clau de l'evolució. Doncs ja està. Això és que la complexitat cerebral és molt millor en els éssers humans. I llavors ja sabem que som més evolucionats cognitivament per això i el que fèiem era estudiar. Bueno, tu obres un ximpanzé, que conteixes els girs i els surcs. Com és en superfície? Doncs tindrà aquesta intel·ligència o aquesta intel·ligència. Clar, a mi el que sempre em xirriava molt era el Neandertal, perquè jo deia, si el Neandertal és cabezón, o sigui, té més capacitat craneal que l'ésser humà, i quan tu li contes les formes del cervell, que deixa unes marques al crani, quan tu les veus sembla que està bastant empaquetat. Llavors, a mi això no em quadrava, perquè jo deia, o sigui, aquesta espècie ja veus que era més intel·ligent que nosaltres. I quan va començar els estudis d'aquest tipus, això és el que us estic dient, és el crani, i això és el cervell, que no és real, sinó que és com una inversa. Ha deixat unes marques aquí, i aquestes marques es poden reproduir per simular com és la forma del cervell. Clar, quan aquí ja teníem clar això, la tractografia, vale? Baixa aquesta tècnica, que això jo crec que és el que està fastidiant la vida a tots els psicòlegs en el mateix del segle XXI. Però quan aquesta tècnica, que aquesta tècnica, això és un cervell, i bàsicament el que esteu veient són com les xarxes d'aigua que connecta la substància blanca, i aquesta imatge el que fa és mostrar com estan connectades. Quan va començar a sorgir aquesta tècnica, la neuroanatomia ja va ser un drama perquè la tens que reexplicar, però el que sempre havíem sabut de les àrees de Brodmann, el típic, d'aquesta àrea serveix per aquesta cosa, no? Sabem que el cervell, aquesta part d'aquí s'associa a una funció, aquesta part d'aquí s'associa a una funció. Pues ve la tractografia ens diu, no és així, guapa. Realment què passa? Que no està en l'àrea, sinó és la connexió que hi ha entre les regions. I això ja ens permet explicar moltes coses que abans no enteníem, com per exemple, quan algú tenia un accident cerebrovascular i perdia la meitat del cervell, per què aquesta persona a vegades vivia normal? I deies, però no pot ser si el cervell està dualitzat en certes funcions, com el llenguatge, per exemple, que és més d'hemisferi esquerre, per què quan s'està perdent aquesta regió el cervell torna a modificar-se perquè, diguem tu, tornis a parlar? Què hem vist amb això? Que realment les xarxes cerebrals no es coneixen, és molt complexa, i a sobre l'epigenètica té molt, molt, molta influència i canvia en cada persona. Que hi ha xarxes que són, diguem, estàndard. Moltes les compartim, però les altres depenen de factors tan, tan diferents com l'educació. I això és un drama, però és molt interessant a l'evolució. Per què? Perquè quan comencem a estudiar els nens, comencem a veure que la mà i el cervell està relacionada a través de la xarxa cerebral. Llavors, si tu utilitzes la mà de determinada manera, la teva xarxa cerebral s'està creant d'aquesta manera. Quan tu deixes d'utilitzar la mà, aquesta àrea cerebral deixa de funcionar. I el que sabem és que el cervell té memòria. Llavors, és com l'Alzheimer, perquè sempre quan algú comença amb Alzheimer et diuen intenteu fer jocs, intenteu fer activitats per tenir-lo actiu, per recuperar les xarxes, per exemple, més emocionals, com la música, no? Que hi ha moltíssimes imatges de gent amb Alzheimer que li posen cançons de quan era jove
i automàticament es comença a moure i comença a ballar. Hi ha vídeos super macos de ballarines de ballet rus que estan totalment amb demència profunda i quan li posen la música comença a imitar els moviments motors que feia quan ballava. Perquè realment el que és el locomotor i el cervell està molt relacionat. Què comencen a veure les pedagogues? Que els nens també, per exemple, quan tu comences a moure't i a gatejar, que tens que posar la mà davant per fer la relació mà-ull, això automàticament va al cervell. Llavors comencen a detectar que els nens que tenen problemes verbals no fan la relació mà-ull, no l'han fet, perquè no han gatejat com tocava, perquè no han tingut un desenvolupament típic, i llavors tot el que és la xarxa cerebral no funciona. Què veiem nosaltres, per exemple, amb els cirurgians, que jo treballo molt amb cirurgians d'extremitat superior i amb terapeutes, que realment, quan una persona té una ruptura de falange, d'aquesta part d'aquí, tu ho veus i dius, això no és nada. Ui, lo limitant que pot ser això. Hi ha gent que té trastorns absoluts de conducta perquè li falta la punta del dit i tu dius, però si és que no l'utilitzes per res. Però realment és la seva representació de la funció de la mà el que està canviant el cervell. Això és l'alter debat amb les paràlisis cerebrals. Quan una persona té paràlisi cerebral o un nen neix amb paràlisi cerebral, moltes vegades els fisios em diuen, el tinc que moure. Si realment és igual, perquè no guanyarà, no aconseguiré que camini. És, ja, però quan tu el mous, el que estàs fent és que el seu cervell mantingui la xarxa del moviment. Llavors, li estàs fent que la xarxa estigui ocupada. Què passa si la desocupa? Que la resta de xarxes agafen aquest espai. Per tant, el cervell se li està, diguem, descontrolant de la normalitat. Doncs per això nosaltres ja és molt important, perquè el que estem començant a veure és que entendre la mà, entendre el canell i entendre la locomoció, dins d'uns anys no podrem fer-lo sense fer estudis de ressonància associats, per veure com funciona la ressonància, l'espectre i la tractografia, per veure les connexions. Què sabem ara, a partir dels nostres terapeutes? Que si tu no tens l'extremitat superior ben formada, el teu cervell és un desastre absolut, perquè perd la seva essència, diguem-ho així, de connectiva. I també sabem que és molt interessant que com el cervell és plàstic, tot el que tu li puguis ficar des de petit a nivell de detalls de motricitat, això, per exemple, les profes d'infantil m'estimen molt ara que els dic, todo manual, perquè això el cervell està actiu, no? I sempre em diuen, no, és que quan passen a primària i ja diuen que no tenen que escriure, que ara tenen que fer tot amb ordinador, on està la lectoescritura? On està el trazo? On està tot això? Sembla una tonteria, però és veritat que el que està passant a les noves generacions és que estan canviant les xarxes. Llavors el seu cervell ja funciona diferent. I quan arriben a l'edat adulta, jo ho veig a la universitat, perden visió espacial. Per exemple, a mi em diuen, ara l'anatomia, si no és en 3D, jo no la veo. I dius, com que no la veus? Si jo t'ensenyo una foto un cervell, tu tens que poder fer el salt al 3D. I a mi em diuen, podràs tu, perquè jo... I li intentes explicar i realment han canviat les seves xarxes cerebrals. Per això, per nosaltres, l'evolució d'una estructura tan específica, més igual si sigui el canell, la mà, no és tan important estudiar l'estructura, sinó entendre que cada estructura que estudiem està en un global de l'ésser humà i que això és el que ens ha fet evolucionar de forma, diguem-lo, com intensa. Això és com la idea principal del que jo volia explicar-vos avui, per obrir-vos idees, a veure si teniu debat i continuem veient les dubtes que teniu, però el que jo vull que entengueu és que la investigació actual ja s'ha allunyat del que era abans. És a dir, ja no té sentit fer-se macropreguntes, sinó que el que fem o el que farem a partir d'ara és fer-nos micropreguntes i intentar relacionar les micropreguntes amb altres micropreguntes que el seu lloc es relaciona amb altres micropreguntes que acaben responent grans preguntes. Perquè quan ella em presentava em deia, és multidisciplinar. Clar, és que jo vaig arribar un moment a la meva vida que vaig dir, és que si no soc multidisciplinar no entiendo nada. Perquè jo, quan estudia filosofia, deia, m'encanta la filosofia, però el cos no l'entenc. Quan vaig començar a estudiar evolució era com, vale, ara entenc l'arqueologia, entenc una mica millor la relació cos-ment, però és que la part anatòmica no la domino. Quan vaig començar fent anatomia va ser, bueno, vale, ara tenim el cos, tenim la ment, tenim una mica la part cognitiva, vaig fer un màster en psicologia per intentar relacionar-ho tot i és cada cop tens com més obert, no? I dius, és que necessitem intentar integrar. I per integrar tens que mirar tu des de moltes perspectives, tenen que mirar els altres de moltes perspectives i et tenen que ajudar. Perquè jo pensava, si jo hagués sabut el primer dia que volia fer la tesi, que els cirurgians no sabien per on tallar, hagués començat abans a respondre a aquestes preguntes. Si no m'hagués tirat un any mesurant ossos quan la xitxa no estava als ossos, sinó que estava altre teixit. Per això ara, per exemple, quan fem conferències amb ells, que fa poc em van invitar a un HanFan que fan ells, que és com un congrés, macrocongrés de cirurgians i terapeutes, quan els parlava del cervell em deien,
Ja, això no ho havíem passat nosaltres, eh? La relació de la mà de cervell és com si ho veieu cada dia. Si veieu que quan algú no té la mà funcional, el cervell té dissonàncies cognitives, té catastrofisme, no funciona bé, hi ha grans depressions associades a això, i em deien, ja, doncs no hem fet la relació. I una doctora em va dir, ui, doncs jo tinc una pacient que ara que ho dius, l'hem operat d'un lloc i a nivell cerebral està fent com un modo espejo en l'altra extremitat. Doncs ho mirarem en ressonància a veure si trobem coses. És la forma d'estudiar. Llavors, si vosaltres teniu preguntes específiques, aquí estic per respondre totes les dubtes que tingueu. Que potser són molts o potser són pocs. Mira, per allà darrere ja. El problema, per exemple, el que dius dels patents al mòbil. Jo el problema que veig és que també ens costa molt entendre a vegades que el concepte d'ontogènia, no, que és el que ens passa a l'humà des que ets petitó fins que és gran, això està molt condicionat per l'epigenètica. Per tant, tot el que nosaltres fem a nivell d'ambient és un drama absolut. Clar, a mi quan em deien, oh, les pantalles, l'addicció, jo pensava, bueno, l'addicció o la retina. Perquè, clar, tu li estàs ficant a un ull que està en formació una llum que et diuen, li he posat un filtre. I si li he posat un filtre, dius, ja, però és que això ja és una estructura. És l'addicció, la concentració, la llum, és a dir, són molts factors. Jo, per exemple, el que em crida molt l'atenció és la concentració, però ja no dels nens petits, sinó dels adults. És a primera carrera em diuen, jo 2 hores de classe no puc. Llavors, això és perquè ha anat canviant tot. Clar, això canviarà en 2 dies? No, i sí. Perquè el que és molt difícil d'entendre és el que et diuen de gran, no? Quan tu ja has arribat a una edat i ja ets adult, modificar els hàbits, encara que té sentit, no té el mateix sentit que de petit. Imagina que tu arribes a tenir 70 anys i ets fumador, beus, portes un estil de vida molt insaludable. Demà et pots posar super healthy i ser molt sa, però tot el que tens, el tens ja darrere teu. Ho pots canviar, però ja t'has carregat la meitat dels teus òrgans, per dir-lo així. Clar, què ens passa amb els nens? Que el que no estem entenent és que estàs modificant tota la seva estructura abans de que es comenci a desenvolupar. I això és el que serà dramàtic, ja no solament a la motricitat, sinó en general a la seva cognició global. Perquè jo els veig a la mà i quan les profes et diuen, ah, és que és una pena lo de la mano, o sigui, que no escriguin, no? Que no facin la lletra maca o que no facin les enllaçades. I és com, no, no, si el que és un drama és que la relació bàsica entre el domini de la meva mà i la percepció de l'espai ja no la té, perquè ara la percepció és aquesta, és fer aquest moviment. Llavors ja no és això, és que no existeix la mà. Això sabem que, per exemple, ja ho estem veient amb els fisioterapeutes, sí, que quan fan els abordatges als nens ja veuen que el que estan perdent és la concepció del propi cos, que és com la principal conseqüència de tenir la pantalla. Sí, i això significa que la consciència del seu propi cos és des de donar-te cops, a perdre l'equilibri, no tenen propiocepció quan són més grans i després les motricitats estan alterades. Clar, que la motricitat no és tant el problema, sinó l'espai que envolta la motricitat. El que, per exemple, es veu molt als pacients pediàtrics, que jo al final també treballo en una educació especial en una altra facultat, i veiem això, és que ja no tenen equilibri. I l'equilibri és un drama no tenir equilibri. Perquè això implica, vosaltres penseu quan et fas gran, si tu no tens equilibri, tot el que és el domini de l'espai, o sigui, de com caure, per exemple, o com donar-te un cop, això s'acaba. Llavors, això s'està alterant. Per això ara hi ha com un auge molt gran a les escoles de Catalunya, a Madrid també passa, de tornar a l'experiència. No? L'escola experimental, l'escola amb la natura, l'escola on fan coses com més pràctiques, però és el mateix de sempre. Si tu això ho fas i després, quan arriben a casa, un restaurant on sigui, estan un altre cop sentats, ara, per exemple, els meus fisios estan fent estudis sobre la forma de sentar-se, perquè a vegades diuen que depèn com et sentis, tens rotació de lo que és la pelvis. Clar, el que s'ha vist amb els estudis és que no és com et sentes, és el que fas després. És a dir, si a tu et senten 12 hores una cadira, no tindràs modificacions anatòmiques si quan t'aixeques et vas al gimnàs, perquè estàs compensant la musculatura. El problema és si són nens que estan quiets, que és el que passa, i que tenen hipotonia. També s'ha vist pèrdua de força amb les mans, per exemple, perquè com no les exerciten, quan fan pinces no tenen la mateixa força. I això arriba a que tinguis adolescents. Jo, per exemple, vaig fer un estudi així entre els de classe, de primer de medicina, de biomedicina de la UB, i els vaig dir a les pràctiques, farem un experiment perquè són nenes i nens molt estudiosos, perquè tenen unes notes molt altes de mitja. Farem el càlcul de la vostra força de la mà. Totes les noies de classe em sortien com iaies de 80 anys a nivell de força. I jo era com, són nenes? Què feu amb les mans? Bueno, és que clar, jo no vaig a comprar perquè com estudio a la mama, no faig no sé què perquè m'ho fa no sé qui, i al final estaven
sense musculatura, estaven totalment hipotòniques sense força. Què passava? Que a meitat de curs començaven a venir algunes que tenien doncs, luxacions de canell, problemes a les mans, que són patologies que no tenen que tenir. Però és que, i realment és general, eh? Dolors lumbars, que tu dius que té 18 anys, per què té dolors lumbars? I tu veus la força i dius, és que no tenien to. Quan intentaven fer algun tipus d'activitat de càrregues, que no ho poden fer. Clar, això és la conseqüència de les pantalles, no, és conseqüència també del sedentarisme, no, que també sabem que és un dels problemes que tenim ara al segle XXI en general. Però tot està relacionat, eh? Si tu veus un problema a la mà, segurament també et trobaràs a la coxa femoral. Ara el que estem intentant fer, o sigui, la línia d'evolució humana va molt específica a intentar entendre si els lligaments tenen nervis, o sigui, els mecanoreceptors, que això és com molt concret, però ens interessa saber si hi ha lesions que es deuen a aquests tipus de teixits o no. Perquè a vegades els terapeutes et diuen és que hi ha lesions que jo veig que no són els ossos, que no són els músculs, però la persona et diu que té dolor i no pot tenir dolor. I és com que no pot tenir dolor. Doncs que no pot tenir dolor, dius, ja, però el tiene. Bueno, doncs potser és que no estem entenent què li està dolent a aquesta persona, o què li passa. Llavors, ara tirem una mica la línia per aquí. Per la part d'educació és molt complicat perquè per fer grups d'estudi té que haver-hi professors a les aules molt implicats. I què ens passa? Que estan sobrecarregats de nens per les aules. Llavors, cada cop que intentem fer un estudi experimental als col·les d'infantil o de primària, no tenim seguiment, se'ns perden. Perquè no prenen les dades quan toquen, no registren de forma, diguem-lo, estricta. Llavors, tot el que pots extreure són com molt conclusions així, a grosso modo. Ara intentarem fer un treball de final de màster per aquí, a veure si funciona, però és molt difícil, és molt difícil. I jo ara mateix, el que li dedico més temps és l'altra línia que tinc, que és de minoritàries, que és per diagnòstic de minoritàries. D'enfermetats minoritàries. O sigui, fem diagnòstic facial. Llavors, jo estava, diguem, amb aquesta línia supercentrada, vaig tenir la filla amb l'enfermetat minoritària i vaig obrir una línia de minoritàries i ara estudio el seu síndrome. Llavors, estem aquí a tope amb això. Això té evidència, és a dir, té més el sentit de que s'està intentant estudiar, el que passa és que és molt difícil d'estudiar. Perquè, per exemple, jo quan intento fer-lo amb els fisioterapeutes als hospitals, et diuen, jo l'hago por si acaso. Dius, ja, però és que tindrien que connectar el pacient i estar veient primer si quan pensa es mou alguna cosa al seu cervell, que això ja sí que hi ha estudis que et diuen què passa amb imaginar-te anar al gimnàs. Que si tu normalment vas al gimnàs cada dia, te juro que això està estudiat. Que si, no, si t'ho imagines, augmentes el to més que si no t'ho imagines. I clar, jo quan m'ho explicaven un dia pensava, me vacilo los diners. És a dir, això és impossible. I em van portar els articles i realment sí que s'ha estudiat que si tu, no és que t'imaginis de forma abstracta, sinó que si t'imagines fent el moviment, el teu cervell sí que està enviant informació. I llavors tens més potencialitat de fer el to quan fas després l'exercici que si no el fas. Que la meva pregunta és, ja, però si no el fa? Perquè en el cas del gimnàs, després el faràs. Però si tens un ictus, no. Però clar, l'ictus el provoca el cervell, no el braç. Clar, però el tema està... Llavors, si tu penses... No pot generar una nova connexió, que t'ho La crec. connexió segur. I La meva llavors... pregunta és, fer la connexió servirà per revertir la situació del braç? Això és el que no Però el sabem braç està encara. fotut, en principi. Ja, però està... És, diguem que està, és el Està fotut nervi. la connexió, clar. Llavors, la meva pregunta és, podràs restaurar el nervi? Això és el que encara no sap. Era una frase i jo et pregunto. No, no sap encara. O sigui, està en estudi, hi ha autors que diuen que sembla que sí, però al moment no hi ha cap estudi que et digui seguro 100%. Llavors, què estan fent per si de cas? Ho mantenen. O sigui, et fan pensar i et fan moure i a veure què passa. Però al moment no ho sabem. Sí que sap que els nens, en el cas infantil, com el cervell és molt neuroplàstic, els que fan exercicis per visualitzar el moviment tenen més connexions després i tenen millor mobilitat a llarg termini. Però clar, depenent del que tinguis de base també. Però això és molt interessant, això és molt interessant. Ja, però ara, per exemple, el que estem veient és que això no és veritat. No, que encara que gategin, no aconsegueixes tornar a posar la lateralitat. Llavors, ara el que s'està intentant provar, que ja és com un muy buf, és la realitat virtual, per enganyar el cervell. O sigui, ja no és tant que ho faci, sinó intentar fer creure al cervell que ho estan fent de veritat. Perquè quan tu fes a un dislèxic, per exemple, posar-se a gatejar, ja gateja com un dislèxic. És a dir, el seu cervell ja ho fa com no té que fer. Llavors, el que intenten fer amb els inputs de la realitat virtual és intentar girar això. Però és molt difícil perquè als programadors els tens que donar feedback perquè et facin el que tu vulguis. I hi ha cada programa que per intentar fer aquest... O sigui, aquesta inversió és molt difícil. El que intenten fer amb la realitat virtual és enganyar el cervell perquè es pensi que tu estàs fent l'acció com la tens que fer. Llavors, quin és el... Estàs gatejant.
No, és que tu estiguis sentat A tu te l'has assegut. i que et posin les ulleres de realitat virtual i que el teu cervell es pensi Es que estàs pensa que gatejant. Però lo bo de tot és que no et posen la imatge de tu gatejant, sinó que et posen situacions que suposadament són les que el cervell està rebent quan tu gateges de normal. Imagina't que tu quan gateges tens sensació que perds l'equilibri. Doncs el que fa la ullera és intentar-te generar aquesta sensació d'equilibri per veure si el teu cervell s'enganya i comença a aprendre una altra vegada a gatejar. Clar, és molt complexa perquè què és el que et diu el programador? Què tinc que posar a la ullera? Claro. I llavors la pregunta és, entre tots els mèdics, què tiene que poner en la gafa? Perquè quan tu gateges, què estàs sentint? I clar, aquí hi ha experts que et diuen, doncs la propiocepció, l'equilibri, bueno, el fondo de ojo, veus lluny, veus a prop, veus en tamany, veus en color, però clar, tampoc sabem exactament com és la visió perfecta d'un bebè o què està veient el bebè. Si tu li poses la imatge nítida, potser el teu cervell ja no està enganxant amb aquest racó. És molt complicat, eh? Això jo vaig intentar amb un company intentar ficar-me el tema de disseny de videojocs per realitat virtual i pacients amputats, per exemple, per intentar restaurar funcions, i era dificilíssim. Perquè és com, tens que intentar entendre què fa el teu cervell quan fas l'acció, i cada persona canvia també amb la seva història. Ara tenim equips sencers que personalitzen en base a les teves dades. Et fan una història clínica i et diuen, tu com vas començar a aprendre a caminar? Pues en casa de mi abuela, en el bosque, no sé què. Doncs hi ha un bosc i una casa. I com eren les parets? D'aquesta alçada, d'aquesta forma. És que és molt complicat. És molt complicat. Clar, és que esto es una cosa muy interesante, que es depende de cuándo se hayan quedado sordos. Si han nacido sordos o si han adquirido la sordera. Porque si tú naces sordo, tu cerebro es diferente, eso se sabe ya. El problema es que si te quedas sordo de mayor, el cerebro se ha formado como una persona normal hasta la sordera. Esto es lo típico que si ves vídeos, por ejemplo, a mí me enfada mucho cuando te dicen el sordo que toca el piano de una forma espectacular. Y es como, ya, pero ¿cuándo se quedó sordo? Con 8 años. Por tanto, la música ya la tenía en la cabeza. Si tú nunca has escuchado la música, no puedes tocarla. Una persona sorda profunda no puede. Y eso es súper interesante. Yo, por ejemplo, una cosa que cuando nació mi hija me apunté a lengua de signos y hicimos la formación de aquí de catalán, porque la lengua de signos es local. Entonces, en Cataluña hablan un tipo de lengua de signos, la catalana. Y yo me empecé a dar cuenta que ya no solamente la cultura es diferente, sino que la forma de percibir todo, las sensaciones, cuando te dicen, tienen otros sentidos aumentados. No es que tenga otros sentidos aumentados, es que ha cambiado su cerebro. Entonces, perciben cosas que yo no percibo. Por ejemplo, la iluminación. A mí me decía, cuando nos conectábamos online, por ejemplo, para la clase, me decía, el fondo. Yo decía, ¿qué fondo? Si yo no veo nada. Sí, es que hay un destello detrás. Yo decía, un destello detrás, pues no, yo no veo esta luz. O sea, les cambia la estructuración cerebral. Claro, si eres un sordo que te quedas sordo de mayor, pues por la edad y eso ya no te pasa. Entonces, esto es un área también muy interesante para estudiar, pero sabemos que guarda relación. El problema es, o sea, no han estado estudiadas desde aquesta perspectiva. Però tindríem que estudiar-los, eh? O sigui, són poblacions que tindríem que estudiar-los per veure realment com ha canviat en el seu cas específic el cervell i la mà. Però passa amb, o sigui, passa amb moltes poblacions, eh? Que són un target interessant d'estudi, però que pel que sigui no s'han estudiat. Igual que els bebès, eh? O sigui, jo, per exemple, els gatejos és una cosa que sí que està ara bastant estudiada, però la percepció de la mà... O sigui, i una cosa, per exemple, que em va crear molt l'atenció quan vaig començar a veure gent amb minoritàries, és que jo li deia a la nostra psiquiatra, però tu veus que tots fan gestos molt semblants amb les mans? Tenen com aquesta hipnotització pels dits, però no és que et miris la mà, és que és com la mà, la gires, la rotes, fan posicions estranyes, es subluxen les articulacions, es treuen els ossos fora i ho fan per relaxar-se. Jo ho veia i deia, ui, mira, aquests tenen un patró i aquests tenen un altre patró. Aquest patró té relació amb els seus síndromes i ara sembla que estem veient que hi ha patrons motors als síndromes, diguem, estranys. Què passa? Que encara no ho estem estudiant seriosament, però és una de les línies que jo vull veure, perquè jo hi ha nenes de la nostra associació, per exemple, nosaltres, la meva filla té síndrome de Turner, que són dos X i falta una, i quan són petitones, jo veig un patró motor comú, veig que es mouen molt semblant i molt diferent a la resta de la població. I jo penso, potser les podem diagnosticar així també. I podem veure com evolucionaran. Quan comencen a ser molt grans, les que tenim que tenen 50-60 anys, comencen a tenir un patró que és molt hipotàxic, que és molt característic, perquè és degeneratiu i patològic. Potser són un principi de demència. I això ho veiem amb el moviment. Quin és el problema? Que encara ningú s'ha posat a estudiar això perquè no es fixaven. I els fisioterapeutes, quan li comentes, et diuen, ara que lo dices,
Doncs potser sí que semblen aquests d'aquí, com les cares. Quan nosaltres vam començar a estudiar les cares, tothom sap el que és una cara de síndrome de Down. Però si et diuen una cara de Klinefelter, que és una altra, doncs potser no ho sap ningú. Clar, jo que hi vaig veure també, que jo quan veia, per exemple, la meva associació, totes les nenes, jo veia les que semblaven a la meva filla i les que no. I era, ui, estas sí, estas no. Aquestes són pures, aquestes són mosaics. I em deien, com lo sabes? Eres adivina. No, perquè estic veient alguna cosa. Jo veig alguna cosa visual que les diferencia, que estem veient ara amb estudis matemàtics que tenen patrons facials diferents, tenen cares diferents. I per tant, la forma de diagnosticar-les serà diferent, també. Doncs tot això són estudis que es tenen que anar fent. O sigui, que és el canell, però posa el nas i ara està les orelles estem veient diferents, també. Estem intentant insertar intel·ligència artificial. El que passa és que la intel·ligència artificial no és tan llesta com ens pensem. O sigui, necessita com logaritmes molt concrets perquè si no se t'escapa. Llavors, quan intentem fer a vegades simulacions de pronòstic, no? D'aquest grup, com acabaran X anys? No té no, o sigui, no sap com fer els càlculs bé. Però el futur intentarà ser això, que tot sigui intel·ligència. Perquè això, per exemple, el Carné, jo quan vaig fer la tesi doctoral, tu els lligaments se'l tens que retallar. Tens que anar al cadàver, obrir, agafar-los, passar-los, mesurar-los. Després nosaltres ja ho fèiem amb ordinador tot. Però ara d'ordinador a que t'ho automatitzin, perquè és la meva lluita, jo vull que algú li digui, quiero 7 puntos en 1.000 ligamentos i que estiguin posats. No ho fan, eh? I a vegades coses com la cara de dir un punt aquí, un punt aquí, un punt aquí i un punt aquí i no ho saben fer les intel·ligències artificials perquè hi ha moltes variables, la profunditat, si tens el pòmul més elevat, si t'has posat coloret, si tens jo que sé, alguna cosa que sigui més greix, no ho saben fer, no ho saben sofisticar. Tens que anar tu darrere a modificar tot això. Llavors, en el futur es podrà, seguríssim, i jo crec que ens ajudarà molt. Però la meva gran decepció, o sigui, jo vaig fer un curs de Microsoft per intentar aplicar la intel·ligència artificial a això, i era, et feien la simulació amb els arnesos típics de l'escalada, i no em classificava els arnesos, i jo deia, són, si és això, si no em classifiques això, com em classificaràs un os? I són coses que no són, o sigui, realment tu visualment les veus rapidíssim, però no està encara sofisticat per aquest nivell. Però o potser està dins d'uns anys, eh? Ojalà. A mi és que realment la pantalla no em preocupa, el que em preocupa és que no fan res més al llarg del dia. És a dir, quan el típic pare et diu, és que jo si vaig a dinar a un restaurant, no vull que el nen estigui molestant, li poso la tablet. No, si a mi aquesta tablet no em preocupa. El que em preocupa és que el nen té la tablet aquí, la té a casa, la té a l'escola, i tu al final no juga. Una cosa tan fàcil com si tu la veus un nen petit jugant a futbol. És horrible. És que no es coordina. Dius, però què els passa? Per què no saben jugar a futbol? No han agafat mai una pilota? És que no estan acostumats. Llavors, quan et diuen, torna al natural, no fa falta tampoc que estiguem tots pujant arbres, baixant i estan a quatre potes pel terra. Però és trobar un equilibri de pensar, tu què feies quan eres petita? Què feia la teva filla? Què fa el teu net? Com es pot trobar un equilibri de tot? I sobretot, que ens costa molt, la primera, fer exercici físic. Que això és una cosa que se'ns està oblidant i els nens, des de que són petits, tindríem que donar-li canya. I que fessin esport, que fessin vida saludable, que si va l'àvia a comprar el pa anés amb l'avi, o que si vas a la muntanya, vagi a la muntanya. I realment són nens que són molt sedentaris. L'altre dia jo em vaig quedar al·lucinant perquè fèiem la jornada de les ciències a la UB i venia un institut que eren de quart de l'ESO. I una companya meva pujava per les escales i dient, esta senyora, que energia! Tenim que pujar 2 pisos? Sí, que no passa res, eh? Són 2 pisos. Uf! No hi ha ascensor per pujar? I li dic, què porteu molt, tot el dia fent? Esteu des de fa molta estona de peu, esteu molt cansades. Uf, és que m'ha anat una xerrada infinita. Dic, quant ha durat? Una hora. Dic, estava de peu l'hora? No, no, estàvem sentades. I jo, a veure, llavors, pujar els 2 pisos, on està el drama? Clar, això em sembla una tonteria, però jo em quedava a la meva casa i pensava, és que em preocupa, perquè són de tercer de l'ESO. I són 2 pisos que no són 2 pisos con el entresuelo i unos... No, no, és que són 2 pisos, 2 pisos. Llavors, jo crec que tenim que tornar a fer coses normals, com es feia abans. I després aquí també està el debat dels adults, eh? De si els pares estan tot el dia treballant i no poden fer cas als nens i no poden fer activitats, doncs també tenim un problema. I és Sí que clar, també vosaltres dispara esteu por. més... No, i a mi el que... Vosaltres, encara que esteu més en contacte amb la naturalesa, a mi el que em preocupa, jo vaig veure un estudi que no m'ho creia, que quan li deien als nens que dibuixessin un pollastre i el dibuixaven a l'as. I era com, en sèrio? O sigui, realment no han vist mai un pollastre tipus animal? Doncs això sembla una tonteria, però és que jo ho veig a la universitat, que a vegades em fan preguntes que és com, però això no ho sabeu, això vosaltres, de tota la vida? No, a mi ningú m'ha ensenyat el que sigui, un concepte que sigui molt fàcil i que potser, bueno,
Els típics orinals, per exemple, que es posaven abans sota el llit, vaig veure un que estava a un museu, li vaig fer la foto i vaig pujar a l'Instagram, que tinc a tots els alumnes allà. Què és això? I tothom em contestava coses superrares i jo pensava, és que no em puc creure que ni pels avis, ni pels museus, ni per història, que no ubiquin ni de lluny què és aquest objecte. I quan li explicaves et deien, que asco, com pot ser això, no sé què. O sigui, bueno, és una altra forma de mirar. Però bueno, és desconnectar-se de la història també. Però jo crec que tu eres conscient de que ho estaves perdent i ells no són conscients de que ho estan perdent. I això és a mi és el que em preocupa. Que jo, per exemple, la meva mare, super multitasking, sap fer de tot, jo si em comparo amb ella diré, doncs no sé fer això que sap fer ella, però sóc conscient que no sé cosir, per exemple. O sóc conscient que no sap fer, que no sé fer, jo que sé, super... Amb la motricitat és molt bona, no? Fa coses de decoració manual. Jo això no tinc tanta traça. Però és que les noves generacions a vegades no tenen aquesta percepció. És a dir, no saben a què han perdut. Perquè no saben ni què feia la seva àvia. Ni d'on era la seva àvia. Que és com una pregunta de on vivia la teva àvia? A un pueblo d'Andalusia. I on? Saps? És que és curiós. Pregunta tenies... Nosaltres a la facultat el que estudiem molt són les estratègies evolutives. Per què passa això? I el que sí que hem vist és que sabem que és una qüestió de supervivència i de la criança, que a l'humà li interessa, que és una mica raro, eh? Però que t'interessa ser dèbil, perquè et cuidin, perquè tenim aquests sistemes de la exterogestació, que es diu ara molt, no? De que tu et formes part dins del que és la panxa i part fora, per això ets dèbil, però aquí el que diuen és que pot ser una estratègia de supervivència, de que realment quan tu, la teva cria, és molt, molt dèbil, necessites donar-li molt, molt, molta cura perquè, diguem, el seu èxit evolutiu sigui positiu. I que hi ha moltes espècies que el que fan és moltíssimes cries i se les carreguen. Tipus, doncs, tinc moltíssimes, moriran, aguantaran tres. Clar, aquí el debat és si realment és això o és pel tema del canal del part. No sabem que és com una adquisició tardana i el que diuen, el motiu és, o sigui, no saps per què exactament, però el que et diuen és que realment tardem tant en tenir un model com definitiu perquè el nostre tamany no és proporcional amb el tamany de les mares en general. Llavors, quan el bebè neix, està desmuntat. Prematur, no? No, i normal, eh? O sigui, el típic bebè de 5 quilos, Sí. sí, el que tens que fer, com estem desproporcionats per poder sortir, tens que tenir els ossos del crani que estan tots desenganxats, les articulacions que estan molt separades. I el problema és que per ser sòlid, com és el bipedisme, que és molt complicat, trigues molt més en que l'articulació sembli un adult. Llavors, tu tens nens petits que encara no tenen canell, per exemple. Se sorprèn? No, no tenen un model que tinguin a mà. No saben que té una mà. El van creant, Exactament. El van creant tocant el... experimentant i amb els... O sigui, hi ha dos factors. Un, que tu experimentis i l'altre, que el cervell estigui preparat per assumir l'experimentació externa. Que això, per exemple, és la pregunta de per què la gent que té discapacitat intel·lectual no emprèn mai. No? Perquè el seu cervell ja no tira. Perquè hi ha, diguem, un problema. Si naixien ja amb l'estructura creada, bueno. No, no sap perquè no conserva servei. I aquest és una mica el problema, que el que pots intentar... Quan de la ser? Quan de la ser funcional? És que no ho sabràs mai, perquè no tenim el servei conservat. Llavors, el que sabem és que el seu esquelet ens indica que suposadament seria semblant a nosaltres, però clar, com no tens el servei, no saps si la connexió cerebral estava activa o no. Suposem que sí, perquè es van hibridar amb nosaltres, van fer eines, però clar, tu no pots dir quan va passar, perquè no tenim el servei conservat. Llavors, aquí el debat ara és, s'han esgotat les línies d'estudi d'encefalització? Perquè si ara ja sabem que la xarxa, diguem, funciona per la substància blanca del cervell, si no conserves cervell no podràs estudiar-ho mai. Llavors, aquesta... O que ja m'estiguessin o... Sí, sabem que mastegaven. O sigui, tu pots saber si han, diguem, utilitzat les dents. El que no saps és amb quina intel·ligència ho feien. Perquè la musculatura la tindran més o menys com nosaltres format, però no saps quan això és evolucionat a nivell de cervell. No, perquè és com la musculatura, eh? Sempre el debat dels sòlids del Neandertal o el que menjaven ho estem sabent a través de les dents, eh? O Sí. sigui, de l'estudi de dentició. Clar, però i com programes el model sobre l'estructura? A mi el que em preocupa dels nervis és sabem on van, però el que no sabem exactament és si la càrrega que estan enviant a totes les estructures és la mateixa. I si arriba, per exemple, a l'estructura que ens interessa que arribi, perquè sabem que superficial sí que arriba, perquè tens una mica d'innervació, però és una innervació que tingui acció mecànica i que pugui generar un dolor. Segur que hi ha sistemes, eh, que es podrien dissenyar,
Clar, però el tema està que aquí hi ha casos que estan descrits que el servei va perfecte, no hi ha lesió, però hi ha dolor. Sí. Llavors, encara que tu marqui, el tema és per què t'ho està marcant. O sigui, per què s'està equivocant, diguem, a la trajectòria i si hi ha alguna cosa que desencadena l'error. Perquè hi ha un patró, de dolors estranys que sembla que són les xarxes, està clar, és el camí o és l'ordre, però ens agradaria saber què és. És que el servei no està enviant bé la sensació, és que no l'està recollint bé, o és l'estructura anatòmica la que no t'està funcionant perquè no està innervada com toca i no arriba on toca. Llavors, Això que diu que està numerat, frena. sí, sinó sí, que potser sí que es pot fer alguna cosa així. Sí, Això no. és un debat que tenim molt seriós a les facultats, perquè, per exemple, ja els estudiants de la primera carrera busquen perfil d'especialitat. I tu a vegades li dius, per què no vols ser generalista? Et diuen, oh, és que no saben de nada. És com que saps un poc de cada cosa. És que potser necessitem això. Perquè després nosaltres amb les malalties minoritàries el que ens trobem és que el pacient de minoritàries està desglossat en aparells i sistemes. Li miren el cor, li miren el cervell. I és com allà, la persona, hola, Sí. se me la junta sencera. Però la figura aquesta de generalista és molt complicada perquè també implica molt sortir del teu camp de confort. Llavors, jo amb els companys que fan evolució els dic, per què no feu altres coses? Ui, ara començo a estudiar això des de zero. O ara tenir un enfoc més holístic. Clar, és que són molts anys que tens que estar estudiant. I amb els metges, bueno, diguem que l'intent és intentar rescatar l'atenció primària perquè segueixin estant els metges tipus del CAP, no? Que eren com els generalistes de referència, però cada cop és l'especialitat que menys es demanda. Sí, però la La investigació ens passa a nosaltres, per exemple, investigació. que a mi el primer que em van dir quan vaig començar a investigar moltes coses em deien, no facis això. No facis una estratègia de diversificar, centra't en una sola cosa perquè a nivell curricular es valorarà molt més i és que a mi em dona igual. És a dir, jo faig investigació perquè m'agrada i perquè vull aportar alguna cosa i al final si solament estic mirant això jo crec que no aporto res perquè no entenc res i tinc aquesta sensació. Però sí que és una cosa que penalitza dins del sistema en el que et mous. Llavors ho tens que saber, que jo als alumnes que són perfil generalista els dic potser perdeu qualitat de vida o perdeu sou, però esteu ajudant a molta més gent que si estiguéssiu fent una cirurgia de la vena cava inferior filiforme, per exemple. Però és canviar la mentalitat. També és entendre si s'ha d'estudiar per cobrar uns diners, que és el debat d'ara de les llistes d'especialitat. A mi el que em preocupa molt és que tu, per exemple, veus les llistes del MIR, de matrícula del MIR, i les especialitats que s'agafen són les que donen diners. Llavors, no és que tinguin vocació cap a això, sinó que miran, a veure, quin cobra més en proporció ni a Z. Dermatòlogo, cirurgia plàstica, bam, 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 bam. A mi el que em fa gràcia és que també les categories, no? Quan et diuen quantes hores treballes, i jo sempre dic, és que tampoc són les hores que treballi, sinó, perquè jo sempre dic, en investigació és estrany treballar menys de 16 hores al dia. Sempre treballem més de 16 hores al dia, però són hores que jo no les canvio per res, perquè m'ho passo molt bé. Llavors, aquí tens el dilema de dir, jo, per exemple, a vegades penso, estic treballant o és el meu oci? Llavors, si tu li dius 16 hores, em miren com dient, Dios mío, esto no ho vaig fer nunca. Llevaba vocació, també. Clar, però que em refiero que a vegades les preguntes que semblen molt directes tenen una cosa que és com trampa, no? O potser no guanyes una milionada, però amb el que tu guanyes vius feliç, no? O sigui que també crec que això ho tenen que entendre, eh? El canvi de dir, no és el cuánto como, sinó tot el que hi ha al redor d'això.